què aquí? Fanis, vine a seure aquí. I aquesta nina també la guardarem sí, allà. Sí, no, no. Oh, que s'ha acabat de fer els cabells! Si la música va ràpida, s'ha de tocar ràpid. I si la música va lenta, s'ha de tocar lent. Els que no tenen instrument poden picar aquí, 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 aquí. Jo sóc la Laia Pentinat, sóc la mestra de música de l'Escola Nou Patufet i estic a totes les etapes, des de P3 fins a tercer ESO, fent aquí la música. Quan ens ho van anunciar, jo a més no tenia ni idea. Recordo sortir d'un concert amb els nens, que era el 4 de juny, i reunió de claustre urgent, veniu tots a la una i bueno, clar, no sé, molt fort, perquè, ostres, és una escola, no? Llavors, una cosa així no la pots vendre com qui es ven, no sé, qualsevol producte. Són les seves vides. Molt bé. I algú vol explicar alguna cosa més? Quina lletra feu? És a dir, no ho prengueu com a referència. Quan passi l'estona, farem canvi de racó. I el dimarts anirem al Museu Etnològic a parlar amb els iaios. I després l'altre grup us explicarà què va passar a Barcelona l'any 1992. Jo em dic Xavi Pijuan i sóc professor de català a tota l'ESO. Jo sóc exalumne de l'escola, la meva mare va ser profe d'aquesta escola. En la qual cosa ja no era només que veies perillar un lloc de feina, sinó que per mi l'escola era com una segona casa i, per tant, al principi va ser una cosa com bastant traumàtica. El meu nom és Francesc Granada i jo sóc el director pedagògic de l'escola. Jo era alumne de l'escola Patufet des de l'any 68, una escola que es va crear l'any 66. 4 de juny és una data una mica justa com per avisar les famílies quan ja ha passat el període de preinscripció que el dia 1 de setembre, és a dir, 2 mesos i mig més tard, passarien a ser la Salle. Això és increïble. Em dic Anna, sóc tutora de segon de primària i sóc cap d'estudis. Jo estic aquí com a alumna des dels 2 anys i mig. Cada dia venies a treballar i cada dia teníem una notícia, que ara ens venen a la Salle, que ara els de la Salle diuen que hi anirem, però no sabem si continuarem treballant junts o serà tot una mentida. No sabies què passarà. Arribaves al pati i hi havia el Telenotícies. Hi havia moltes càmeres cada dia a la porta. Trencava molt la normalitat. Venies a treballar, però no era el teu dia a dia. Tot era molt estressant, els nens estaven molt nerviosos. El futur era absolutament incert. Soc en Josep Cuervas i soc el cap d'estudis secundària. Jo portava 13 anys treballant aquí, no? Feia molta pena quan ens diuen que l'escola es tanca. L'escola es tanca i l'escola es ven i es tanca i tothom ens anem fora d'aquest edifici, no? I no ens ho podíem creure. En els pares hi ha una oposició frontal de que ells han triat l'escola Patufet i no una escola pertanyent a una congregació religiosa. Això fa que s'aturi tot aquest procés. Total, que hi ha una sèrie de família de pares que van al consorci i el departament intervé i diu que s'ha vulnerat el dret dels pares a la lliure elecció de centre i que això no pot ser. Per tant, el curs 2015-2016 havien de seguir amb el mateix projecte educatiu. Jo sóc la Vanessa, sóc la tutora de P3 i a part sóc la coordinadora d'educació infantil dins l'equip directiu. Es tiren darrere la venda de l'escola, és a dir, el fet d'anar cap a la Salle, i ens anem com, ja ens havíem constituït com a assemblea dels profes i va ser el moment de dir, bueno, vale, què volem fer, no, realment?
no pots abandonar ara aquí, no? Hem de fer pinya tots junts. I venien i preguntaven, no? Què passarà? No ho sé què passarà, no? Però això es veu, és dolent, no? Sí. I què passarà demà passat? És que no sé què passarà demà. No sé, no tinc ni idea si ens en sortirem o no ens sortirem. Però si hi ha alguna esperança és que estiguem tots junts. A presentar, què seria l'ideal? L'ideal seria que diguéssim, mira... Si anaves mirant les cares, hosti, era molt dur. I estaven tots abocats a l'atur. Jo anava per l'escala en aquestes èpoques, finals de juny, principis de juliol, que ja no hi ha alumnes, ja són parets d'una escola buida, i dic, ostres, no m'ho puc creure, no? Va tocant les parets, l'última vegada que toco paret, no? Durant 13 anys aquí, no? Trepitjant aquestes, que són més que parets, no? Hi havia dies que t'anaves a casa molt il·lusionat, hi havia dies que jo tenia unes ploreres impressionants. A mi m'afectava tot el que estava passant, no per no tenir feina, sinó perquè jo volia seguir aquí. I que no vols que aquest sigui el final, i més un final tan trist, s'acaba d'un dia per l'altre perquè sí, i no ho podíem permetre. Recordo el moment en què ens vam constituir com a assemblea, que el Francesc va dir, bueno, a partir d'ara, saps? Això ja, o sigui, no sabem què passarà, tenim aquest marrón aquí a l'escola, bueno, alguna cosa hem de fer, no? Som una assemblea nosaltres i prenguem les decisions que creiem que hem de prendre, no les que ens diguin. Que tira. Tira, va. Va. Ara sí que tiretes. Venga, uno, siguiente. ¡Ey, Baldomero! Tú estás flojo. Venga, ¿vale? Caña. Son truños de 8-8. Si lo rompes, estoy un premio. Yes. No lo rompas, no, que no tengo ninguno más. Ah, que eres capaz. Si lo rompo... Ya lo sé que eres capaz. Yo soy Marvall Rusinés. Això és una història que va començar perquè l'empresa nosaltres treballàvem pues, setmanant Orris. No en tenia ni cap. Jo l'empresa aquesta concretament, abans de que fos del grup Seat i tot això, jo vaig començar a treballar pues, amb 14 anys. En aquell moment que et quedes sense feina és bestial, perquè en aquell moment la majoria dels sis que érem, poder no tots, però quatre com a mínim estaven pagant hipoteques. Et cau el món a més en un moment que la crisi és total, no hi ha feina enlloc, només sent que aquest despedeixen, l'altre el despedeixen, l'altre tanca. La gent deia que els polígons fan pena, perquè vas pels polígons i semblen aquelles pel·lícules de l'oest que anaven les herbes aquelles voltallant, no? Mira debajo de las tres, que no hi ha algú. Jo vaig dir, aviam, algun trobarem feina de nosaltres, però tots no. Jo em dic Jaume, l'altra empresa deia que allò anava malament, que no era salvable tal, i nosaltres veiem que era possible. Llavors, clar, hi ha una mica també de pique personal de dir, pues, sí senyor, som capaços de fer-ho i ho farem. Em dic Fel Montoliu Òdena, era uns 15 anys o així que treballo mecànic. Realment ens vam deixar anar una miqueta pel mar, que era el més... que tenia més força, més empenta, no?, que jo crec que la resta. I bueno, ja feia temps que dèiem que volíem muntar-nos tots junts per això, no? Perquè dèiem que d'allà tanquem i què fem, no? Perquè aquí hi ha feina i podem seguir a algun lloc. Ell va ser el que tenia, semblava més clar. Vam plantejar el que volíem fer, què volíem fer, com ho podíem fer, qui seríem, com ho muntaríem, com ho organitzaríem... Bueno, és que... Es busquen diferents alternatives. Quan estàvem buscant aquestes alternatives, també sortien anar a buscar inversors. No? Trobarem algú que portarà diners aquí, i què passarà? Doncs que haurem d'estar supeditats al capital. Jo soc l'Ingrid, soc directora infantil i primària i soc tutora de sisè. Cap d'aquestes propostes ens encaixava perquè no eren propostes democràtiques, no? No volíem que hi hagués una tercera persona que ens digués com hem de fer les coses o com hem de treballar. Volíem ser nosaltres mateixos. Llavors sorgeix la fórmula de la cooperativa. Jo em dic Maria Vallès i sóc la tutora de quart de primària. Vam valorar diferents opcions i era la més viable.
i la que més ens interessava de la manera de treballar, no de prendre un la decisió i els altres 15 dir que sí, sinó de prendre la decisió entre els 16. No teníem ni idea ni de com es formava una cooperativa. Eren profes, no érem empresaris, no sabíem de què anava això. La primera vegada que van dir de crear una cooperativa és aquell moment en què dissimulis i dius, ah, una cooperativa. I dius, no, no en tinc ni idea de què és una cooperativa. I després l'endemà investigues a casa dient què és una cooperativa de treball i com funciona. Bueno, havia sentit a parlar de cooperatives, però de llet, de coses que no tenien... És veritat, jo de cooperatives d'educació quasi no en sabia res. Quan va sortir la idea de cooperativa, jo m'hagués apuntat a qualsevol idea que servís per tirar l'escola endavant. Bueno, estem tots, sí, dos, tres, sis, no? Crec que vaig dir, no, crec, si no m'equivoco, que vaig dir. I si fem una cooperativa? Tirem endavant? Sí, sí, sí. Ens vam decidir a anar a l'Ajuntament i informar-nos a veure què podíem fer. A l'Ajuntament ens van guiar cap a SECOT. SECOT ens va ajudar a fer els primers preàmbuls per començar a tantejar a veure què podíem fer. Llavors, a través d'ells i l'Ajuntament, vam muntar el primer projecte d'aquest taller cooperativa. Dic, bueno, l'atur, no? Cobrarem l'atur. Bueno, sí, molt bé. La primera idea, bueno, és clar, per muntar l'empresa, que capitalitzem l'atur, que has de presentar el projecte i tot, bueno, molt bé. Però el primer dia que anem a l'atur es diu, no, vostès han perdut dos mesos d'atur, han vingut, vostès venen al febrer, gener i febrer no cobraran vostès, però l'empresa ha tancat del desembre, escolti, no, l'empresa ha tancat del desembre, però perquè el jutge diu un caràcter retroactiu, però la sentència és de febrer. A nosaltres, si ens ho comuniquen al febrer, no podem anar a l'INEM al desembre, perquè ens han comunicat al febrer, no? On està l'origen del problema? El paper que està a tal juzgat, doncs anem al juzgat. I vaig dir, dic, o sortim d'allà amb el paper, o sortirem per la tele, una de dues, perquè això no es pot aguantar. Clar, perquè et sents, en aquell moment jo estava molt enfadat, et sents enganyat. Clar, això era un primer problema per dir, clar, per tenir els fons necessaris per engegar aquesta empresa. 12 nòmines o 12 pagos d'INEM, que déu-n'hi-do el que eren, no? Eren diners que nosaltres en aquell moment els necessitàvem tots, tots, tots. Jo soc Josep Pagès. Jo, sincerament, era un dels que jo no ho tenia molt clar. El que passa, clar, l'edat que tens, tenia 50 anys, i dius, què fas, no? Què trobes? Doncs feia fer la cooperativa perquè dius, ostres, el capital ja és tot el paro, després no queda res. Dius, ai, mare, diu, si no funciona, si la cosa se'n va a fer... Dius, és que queda sense res. Dius, què fem? Ens juguem? No, vinga, va, provem, vinga, va. Però això, dies que no dormies, bueno, és que no menjaves, dius, bueno, va, intentem-ho, va. Jo soy José Ángel Durán. La familia se lo plantea si dicen, ¿sabes lo que vas a hacer? Entonces te pones en un dilema entre uno de los compañeros que dice, si me voy, nadie la puede montar a la cooperativa porque tenemos que ser todos. Si lo hago y no sale bien, los que vienen detrás que están diciendo, no lo hagas, no te arriesgues, no te... búscate faena. Tenía moltes veus al meu voltant, fora de la vida laboral, que em deien, ostres, Anna, vols dir? Faràs això, no ho facis, hi ha molts riscos. La gent deia, ara has de muntar una escola, Maria, a Barcelona, si tu ets de poble, què has de fer allà? Què has de... I la meva mare, vols dir, filla, que estàs segura? I aquests riscos et pot el sentiment d'estimació cap a l'escola i cap a la il·lusió de dur a terme un projecte teu. I tires endavant i et tires a la piscina. Va ser una catarsi comuna de companys que van dir, va, ens tirem al buit perquè creiem que estem fent el que hem de fer. Ah, tens 200 famílies que et recolzen, d'acord, però si no surt, estaràs a l'alçada, no? El teu atur, que és el teu coixí, no? L'has d'invertir en una cooperativa. Dius, ostres, i no tens gens clar, eh? No hi ha res, no hi ha res, encara no veus res. Em parava quan algú extern a l'escola em deia, però esteu segurs del que fareu i com tirareu endavant, no? La viabilitat, no? Tot, jo, aquesta paraula, no? Que tota la part econòmica sí que em feia por, perquè a més deies, bueno, jo ho sabrem fer, no ho sabrem fer. Què et sembla? És molt, molt creatiu, molt bonic, eh? Molt bé. Aquest, mira, això d'aquí guardem a l'altra capsa. Una cosa. Em mires, et vols rentar la cara? Ben fresquet, crec que us llegis a rentar la cara. Sí? Les has acabat totes? Totes les has acabat? Tregues la pinça. Vinga, el Massimo diu que està enfadat perquè no ha pogut un moment, Marc. Perquè no has pogut portar què?
els cotxes, pots portar-te els avions. Bueno, jo crec que va ser una, això, a nivell d'emocions. Moltes emocions barrejades, no? De dir, bueno, ara estàs així, ara estàs aixà i... Vinga, el Blai diu que avui està... El Blai està content. Molt bé. I per què està content el Blai? Recordo la sensació de dir que hi havia tardes que, tot i que no d'allò, doncs venies cap aquí, perquè clar, que tenies la part de pedagògica, la part més empresarial, i algú t'escrivia, què estàs fent? I deies, estic a l'escola. Dient, a l'escola? Llavors deia, no, no, estic a la meva escola. No? De dir, ostres, realment és la meva escola, eh? No. Si volem començar un nou projecte empresarial, com la cooperativa, nosaltres tenim una certa pressió perquè al mes de setembre tot això ha de funcionar, és a dir, hauria de funcionar. I estem ja a meitats, pràcticament finals de juliol. És que tothom ens diu que això és impossible, però com que no sabíem que era impossible, doncs ho vam fer. Vam passar un moment molt durús, molt durús. Vam passar un mes i pico, dos, fins que hi va haver la sentència de que ens donaven la maquinària a compte el que devíem. Ens va ajudar a poder instal·lar-nos aquí, reiniciar, mentre que fem moltes coses, una nau de lloguer, adaptar-nos a les noves normatives, fer instal·lació elèctrica nova, vam muntar una cabina de pintura que va ser gràcies a l'Acció Solidària contra l'Atur. Que són un grup de persones que es dediquen a financiar sense ànim de lucre i deixen diners, cosa que jo no em creia ni de broma. Ells ens van finançar la cabina de pintura, que eren 20 i escaig mil euros. Ara ja està pagada, els hi han tornat tot. I bueno, clar, o sigui, hi ha coses que realment funcionen, que t'ajuden, i que si no ho saps, si ho desconeixes, sembla que tot és molt més difícil. Estàvem una mica perduts i vam trobar gent que ens va ajudar moltíssim. Sense ells hagués costat molt més. A part de la Federació de Cooperatives d'Ensenyament, ells ens van adreçar a Integral, que és també una cooperativa que acompanya en altres cooperatives en, bueno, en els seus processos de creació, de consolidació. Totes les conjuncions astrals van coincidir, en 15 dies vam poder tenir la cooperativa constituïda, la cooperativa es constitueix el 31 de juliol del 2015 i amb el compromís de que començaria a ser operativa realment a l'1 de setembre. Feia una calor que ens moríem aquí a l'escola. Clar, vam estar després a l'agost remodelant l'edifici. L'escola es queia pràcticament i pintant l'escola, fent reformes, canviant mobiliari, posant calefacció... Hem pensat com volíem que fossin les classes, si projectes, si hi havia racons, si hi havia ambients, com havien de ser, què havíem d'ensenyar... Vull dir, va ser muntar una escola en un estiu. I, bueno, és això, no?, que venies cada dia a treballar, però venies alegre i content perquè anaves a crear una cosa, no? Les famílies també van a venir a ajudar-nos, alumnes, en ple agost, aquí pintant amb nosaltres. Aquests nens, després d'aquest temps, recorden aquell estiu. Els hem transmès també el fet de que la unió fa la força, no? I cadascú hagués anat pel seu compte, això no hauria sortit. I això els nens també, jo crec que ho han rebut. Però vam tenir la maquinària, la vam anar a desmuntar, la vam muntar aquí, bueno, i vam engegar a treballar el 6 de maig del 2013, o sigui que hem fet 4 anys que estem treballant. El fet de decidir entre tots és un tema complex. I això és el positiu o el negatiu, perquè al final de cada cosa, la petita que sigui, s'ha de fer entre tots. Bueno, ens reunim quan no ens queda més remei que reunir-nos. No, han de fer unes reunions que són obligades. Aquí és ara majoria. Si no hay mayoría, no se hace nada. ¿Qué? A la venta está. ¿Tú dices que lo dejemos o que no? ¿Para quién? ¿Para prestarlo aquí? Sí. Yo digo que no. Bueno, ¿tú qué dices? Ah, yo que sí. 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 ¿Tú? Sí. No, yo que sí. Has perdido. 5 euros. Se deja. Fuente. Adjudicado. Se aixeca la sesión. Punto. Pues bueno. Seguirem. Quan diguem això a la cantaixa ho parlem. Va. A currar. Clar, el fet de ser soci de la cooperativa, treballar tots junts, treballar en equip, aprendre a delegar, aprendre a respectar les opinions d'uns, les dels altres, arribar a acords, etc., és molt difícil. Són relacions humanes i és aprendre a treballar en equip de veritat,
és entendre que no es pot imposar la teva opinió en cada moment, cada vegada hauràs de respectar l'opinió majoritària. Aquests pobres eren així, eren uns profes, ja de cop i volta són uns cooperativistes. Sí, sí, això és molt romàntic. Jo entenc que és un exemple de lluita molt potent. Clar, això sol, per si sol, no se sosté de cap manera. I per tant van dir, no, necessitem ajut. Necessitem assessors que ens ajudin a poder portar això. Explicar la diferència, el mancomunat és dividir l'import sobre el que s'ha de garantir la deute amb tants socis i cada soci respon de la seva part, única i exclusivament. Mentre que l'aval solidari és que tothom respon de la totalitat. És una cooperativa de treball, per tant, a la curt termini i mig termini, tothom que treballa aquí haurà de ser cooperativista, no? I dius, ostres, no som treballadors, som companys. Som companys que ja no ens deixarem de veure, fins que jubilem, serem els mateixos. Som una família, no?, en aquest sentit. Això és molt fort, eh? I això és una de les coses que canvia el fet de formar part de la teva empresa. La història aquella d'aquests xicots que se'n van a fer el rally aquest a Marruecos. I després ve, menjador. La mos no m'acaba de ser. És super sofisticat. És d'Alemanya, ara? És important, ja. Bueno, ja serà. Aquí no és una cooperativa, com se diria, freda. Són tots coneguts de fa molts anys. Todos nos conocemos más o menos de qué pie cogemos cada uno. Jo portava l'empresa uns 24 anys. A 22. El Marc 41, em sembla 42, ja no sé, m'he perdut. El Jaume 35, vull dir, tots 40. El que menos llevaba, llevaba 14. Jo i el Rafael irem ara. No? Sí, sí, ara vamos. No. No quiere venir? No lo sé si me dará tiempo. Jo, per exemple, vaig dir, escolta, proposem una cosa, aviam. Quan aquí una persona estigui de baixa, que entenem que estarà de baixa perquè ho està, que no se la inventarà a la baixa, però escolta'm, que cobri el que ha de cobrar. I si el seu sou és X, el que no cobri per un cantó, l'empresa posarà la resta. Jo això ho trobo coherent. Però per un acord de tots. Bueno, jo crec que hem fet bé. Hem fet bé d'haver fet això. Vull dir. Jo estic bastant content, sincerament. Home, jo crec que es treballa bastant a gust. Con la cooperativa se trabaja a gusto, sí, con la gente que es cooperativista como tú, los conoces y son todos a uno. Ahora, ¿eh? Lleva, ¿eh? Ya te lo digo. ¿Qué, 22? Home, l'experiència fins ara ha sigut bona. El fet d'ajuntar-se i poder treballar, bueno, doncs també té la seva part bona. I el balanç, jo diria que bastant positiu. Dius, veus que això, portes 4 anys, 4 anys ja no són un ni dos, ja porta un temps que dius, bueno, estem treballant. Jo crec que la cooperativa, la gran desconeguda, és una cosa que té molt de futur. I Cooperauto ha fet una cooperativa per treballar. És una cooperativa, bàsicament, que es dedica a reparar cotxes. I vivim d'això. Primer ho havia fet sense... aquí, a però... Ser part d'una cooperativa vol dir adquirir un alt compromís envers un projecte. Sentir-te el teu i no pensar de forma individual, sinó col·lectiva. Empatia, perquè en aquests moments segurament molts ens hem posat en el lloc de l'altre, en el lloc d'aquests altres nens que tenen aquestes dificultats per anar a l'escola. Això se'n diu empatia, posar-se... Ens ho estem imaginant, ens estem posant a la pell de l'altre... Són valors que nosaltres transmetem en el dia a dia, que els transmetem verbalment, però que també els transmetem amb l'exemple, no? Perquè, de fet, nosaltres som l'exemple i ells veuen aquests models, veuen com funcionem, veuen que nosaltres ens ajudem, veuen que col·laborem, veuen que treballem molt però que estem contents. Tres maneres de demostrar estima. Donant abraçades. Donant abraçades. Empatia. Amb empatia. Molt bé. Ja coneixent més el que significa i el que és, crec molt fermament que amb altres tipus d'empreses segurament també, però sobretot amb una escola, el funcionament en forma de cooperativa és el més ideal. El fet de que de qui depèn tot el que passa a l'escola depèn dels que estem cada dia amb els nanos. Qui sap realment les necessitats i el que s'ha de fer som nosaltres. Al final ja està, és igual el significat. És una satisfacció supergran el poder explicar als nens. Jo no vinc aquí, faig una classe, me'n vaig i me n'oblido. No? O sigui,
tot el que funciona a l'escola funciona perquè nosaltres, perquè els socis de la cooperativa, ens hi posem, no? Ens hi posem i treballem i som nosaltres els que fem que funcioni o no, millor o pitjor. Seria una bona idea crear una cooperativa d'alumnes. Nosaltres estem a la Federació d'Escoles Cooperatives i ens vam assabentar que hi havia escoles doncs, que tenien cooperativa d'alumnes. Una cosa molt important del cooperativisme, que és una frase que a nosaltres ens encanta, que és aquella que si vols anar ràpid, ves sol, si vols arribar lluny, ves acompanyat. Val? Quan aneu tots junts, podeu anar molt lluny. El cooperativisme és això, el fer tots junts alguna cosa. Volem que els nens aprenguin aquests valors del cooperativisme i què significa ser cooperativista, vivint-ho de primera mà. Moltes gràcies per escoltar-nos. I si ho fan bé i la cosa rutlla, clar, és una manera fantàstica també perquè entenguin com ho fem nosaltres, com treballem nosaltres. Que vulguin ser cooperativistes, no? De fet, és que tant de bo la societat funcionés així. Llavors, hi hagués una transformació del món empresarial, no? Seria ideal. I poder arribar a transformar la societat, no? Que sigui una societat, doncs, que el que és l'economia social sigui la cosa més normal del món i que no siguem casos aïllats, no?